Ai, sí, Rita, quines ganes de que siguis alcaldessa, eh? La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Paula, bon dia. Bon dia, Clàudia. Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona nit. Bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. Tant se val quan escolteu això perquè tot el podcast d'avui el sobrevolarà un tema que vull mencionar d'entrada perquè entreu de seguida en situació, i és que el nostre convidat d'avui és de Solsona i en aquest podcast, per parafrasejar el meme, we believe in el solsonès supremacy. Si no, si jo estava escrivint això i pensava, segur que quan ho hagis de llegir t'entrebancaràs, perquè entre la paraula parafrasejar, solsonès... Solsonès suprema, sí, una mica amb barbossament, no? Sí. Si tu a dia d'avui et pares a pensar en el solsonès, trobes que d'allà surten artistes i pensadors contemporanis que realment no podrien haver sortit de cap altre tros de terra, com el Roger Mas, el Raül Garriga Said o l'Eduard Gené, i alhora hi trobes tot el pes de la història, que si els carlins, que si el retaule barroc del Miracle, que si l'Uran, la pintura preromànica de Sant Quirze de Pedret, que està al Museu Diocesà i que és el logo del museu i que em flipa perquè... és el dibuix d'un home fent una oració pintat al segle X, principis de l'XI, i a mi és que tot aquest tema dels rastres d'art antic em flipen, perquè jo sé que ara estem en l'època de cagar-nos en la humanitat, perquè estem en aquest punt, però és que, collons, o sigui, fa vertigen temporal, realment, quan veus un dibuix del segle X i t'imagines algú de fa molts segles pintant una representació que en realitat és un home, vull dir que és superreconeixible. Bueno, aneu al museu aquest a veure l'Uran i altres perletes de la zona. Per allà a la zona també trobes bon menjar, cosa que és important. Trobes l'accent, que és una cosa que també em flipa, m'apassiona. Sí, és l'accent, jo ara potser dic una cosa que no està ben dita, però per mi és l'accent que menys puc preveure, més imprevisible, sí, de tot és que dels accents de Catalunya. O sigui, tu estàs amb algú de Solsona, però tu no saps que aquella persona és de Solsona. Llavors tu estàs allà escoltant i el teu cap mentalment... I dius les tens es, un vale, tipus Lleida, de conversa. Tàrrega, sí, tu n'és, no sé què. I després de cop i volta no les diuen algunes frases, i llavors diu una paraula que no has sentit en la teva vida. Jo més que ara queda en plan, estan fent les neutres, tu ja estàs allà com, vale, com català estàndard, no? I llavors de sobte sents una E, i llavors dius, vale, recalculant, com quan el Google Maps està recalculant, sí, no? Llavors tu estàs allà amb aquella recalculant conversa, estàs recalculant la ruta, sí, realment. També hi ha l'associació La Mare Cultural, que dinamitza culturalment la zona i que em cauen molt bé, junt amb altres propostes. Llavors, efectivament, nosaltres caiem en la supremacia solsonina, i per això estem molt contentes de tenir avui el convidat que tenim aquí amb nosaltres. Per tot això i molt més, la web de la Fundació.cat, el bit del català internet avui, és un enllaç que no endivinaríeu mai, rogermas.cat, perquè els bons cantautors saben que les llengües les has d'utilitzar a internet de la mateixa manera que les utilitzes a la vida real, perquè com va dir la Rita en l'últim programa, internet és la vida real. Visca la Fundació.cat, visca el solsonès i comencem. Paula, quina és l'última persona que has estalquejat? Aviam, és que no és la primera vegada que diem que gent de merda ens serveix una mica per conèixer i per parlar amb persones que admirem. Llavors, avui el que hem fet és convidar a un dels nostres cantautors preferits. L'estalquejada a la cara. Roger Mas, què tal? Com estàs? Bastant bé. T'ha agradat aquesta mena d'oda al solsonès? Molt sorprès, això de la supremacia aquesta. És un meme, no l'has vist? Te l'ensenyem. Mira, és aquest. Estàs d'acord, però, que l'accent de Solsona és imprevisible? Suposo que sí. Ah, ui. Carai. Bueno, el meme el penjarem a les nostres xarxes per les persones que el vulguin veure. Ara li he ensenyat el meme. M'ha fet molta impressió, el meme. Doncs, bueno, jo crec que et calen poques presentacions. La Clàudia, de fet, ja t'ha presentat. Hem dit que ets cantautor, tu ets músic, ets cantautor solsoní i justament ara has celebrat 25 anys dels escenaris, que es diuen ràpid, però déu-n'hi-do. I per qui no conegui la teva música, que pot ser que el públic de Gent de Merda i el públic de Roger Mas potser no coincideixin del tot, jo crec que podem dir que en l'imaginari col·lectiu cantes una mica com amb la idea de país al cap, no? Perquè ara últimament no tant, però jo t'he vist en molts concerts vestit amb les típiques espardenyes solsonines, no?
i també com amb molta idea de natura, de, no, de paisatge, molt, una cosa molt rural, cantes molt a l'Obaga, no? O sigui, com aquesta idea. Això et definiria una mica, jo crec, el que és el teu, no, tot, l'imaginari Roger Mas. Però, bueno, avui tenim moltes coses que volem parlar amb tu, o sigui, podríem treure mil temes, i una de les coses que ens interessava parlar amb tu és parlar sobre folklore. I ho anirem desgranant, però així de bones a primeres. Tu creus que el que tu fas, la teva feina, entraria dins del folklore català? Úndima. Home, suposo que qui es pren el folklore en sèrio segur que està en desacord totalment. En desacord? Sí, perquè jo crec que jugo amb... Bé, a mi m'agrada pensar que la tradició és un riu, és una cosa... O sigui, estem fent servir una llengua ja per començar, no? Per entendre'ns fem servir una cosa que és una herència, és una cosa que no ens l'hem... Sí, és molt maco, ens inventem paraules i cada generació fa dos, tres joquets de paraules en plan... Oé! Però realment és una herència, és una cosa que... I el gruix del que fem servir cada dia és una cosa que hem anat fent els humans durant generacions, no? I crec que quan es parla de folklore hi ha... Generalment hi ha una visió una mica museística de la idea, no? Quan se sent la cultura, tradició, folklore, això sembla que parlem de recuperar coses o de veure com eren coses en una època i en canvi jo crec que el que fa és jugar amb la tradició, o sigui, no fer aquest joc de mans d'intentar fer veure que no m'ho he inventat jo això, sinó deixar ben clar amb quins són els materials, però després jugar-hi a la meva manera, que crec que és el que pertoca a cada persona, és aportar una cosa nova en el fang que ja et ve donat, no? No m'he explicat fatal, però... No, t'has explicat la mar de bé. I, de fet, nosaltres, una de les coses... Al comentar la paraula folklore, una de les coses que va sorgir va ser els dubtes que en generava la mateixa paraula, no, Paula? Sí. Bueno, perquè jo tinc la sensació molts cops que la paraula folklore, que, en el fons, si tu agafes la paraula que ve de l'anglès i folk vol dir gent i lore vol dir tradició, no? Vull dir que té molt de sentit i podríem incloure aquí dins moltes coses, però... Quan es parla de folklore català, jo, per exemple, penso de seguida en sardanes. I llavors penso, doncs, Roger Mas podria sumar-se aquí. Però no sé per què està una mica pervertit i de sobte folklore sona com queco o sona caràcter. En canvi, la sardana és una cosa molt moderna. Clar. Perquè té 150 anys, ja sé que sembla que no, però 150 anys és una cosa moderníssima. Sí. És com que sona despectiu. I jo penso, és perquè ens sona despectiu a nosaltres com a catalans perquè som conscients que som una cultura minoritzada i llavors quan ens diuen folklore pensem com passat, no pensem en futur i llavors ens acaba sonant... És la visió museística que deies, no? Sí. Que quan parlem de folklore sembla que parlem d'una cultura congelada, no? Com si ja no fos la que corre en el riu. Que no vol dir que no segui de fer també, no. Aquesta feina, vull dir, la feina de museu, els museus són importants, també, però quan es fa creació no... Jo és que simplement el que faig és no amagar-me de... No amagar-me i no córrer i no... Perquè és que jo no conec ningú que creï del no-res, eh? No conec ningú que no treballi fangs que ja s'han pastat abans, eh? I hi ha moments a la història de la creació en què hi ha salts importants, però que no els fa un artista sol. Són salts tècnics, són salts de... Els fa una generació, els fa un moment històric, no crec en la idea aquesta no? Vull dir, els artistes... Sí, els artistes abans eren treballadors, eren artesans, no? I llavors a partir del XIX hi ha aquesta eclosió de l'aigua romàntic i al segle XX ja acaben sent una paròdia, no? Els grans artistes del XX acaben... És una paròdia de l'ego aquest ja absolutament... La idea de geni aquesta, sí, que hem agafat. Que és divertida, eh? Sí, sí, però és veritat que de vegades fins i tot amb... De vegades, fins i tot, la gent que crea i crea com si estigués creant alguna cosa nou, crea per oposició. Molt fort, aquesta cançó que he posat de fons. Què et sembla? És que m'estava escoltant. Aviam, apugem, no? I la terra ens deixarà els seus dits. I jo... Per què molt forta? Home, perquè fa molts anys d'això. Tradició. No ho sé.
Però jo és que fins i tot pensava, potser la idea de folklore, a mi, que sóc una persona superurbanita perquè pràcticament no he sortit de l'Eixample, com aquell qui diu, em sona molt llunyana i per això la veig com estranya, però tu, Clàudia, per exemple, no ets tan urbanita, ets de Capellades, per tant, ets zero, ets de poble, directament. Ja, però bueno, ningú sabia que la Clàudia és de Capellades. Però que de vegades també pensem en els pobles com si encara hi previs una cultura que tampoc hi és, perquè, per exemple, a Capellades no hi ha sardanes. Vull dir però que... hi ha una certa tradició, perquè hi ha uns ossos allà... Home, a l'abric romaní. Hi ha una certa tradició que Capellades per dir que fa temps que juguen allà a pastar coses. Això total, però vull dir que no, que de vegades també ens imaginem com els pobles. És que jo he vist més sardanes a Barcelona que al meu poble. Mm. Bueno, a la plaça de la Vila cada diumenge, sardanes. I allà a la catedral i a mil llocs. Mm. I en canvi al meu poble no. Vull dir que de vegades tenim aquestes idees de lo que és la cultura de poble o el que és la cultura tradicional o el que és l'antic i el nou que, o la ciutat ni l'extraradi que no... Mm. Perquè això que deies que tu treballes sobre una base que és en aquest cas la tradició o si vols la música d'arrel, no? I després aconsegueixes com portar-ho al terreny més contemporani, és una cosa que a mi m'al·lucina perquè jo escolto la teva música i penso, Roger Mas 2022, o sigui, és clarament una persona que viu en aquest món. Però alhora... No, bueno, però... Alhora tampoc no has utilitzat molts samples, no? Entenc, o vull dir que no que no aterres la tradició com amb les eines allò d'última generació. Doncs això sí que és una qüestió que no sé ben bé quina explicació té, però sí que d'uns anys cap aquí de fa 10 o 15 anys que vaig veure que em feia molta mandra aquest aspecte de la música i perquè és això, els micros, els fils, tot això, ja, quan hi ha concerts ja ho fem, però quan assajo amb els músics, fa uns anys que he vist que m'incomoda, i ara fa anys que assajem a pèl. Assajem a pèl amb els instruments, no enxufem res. El piano, el contrabaix, els instruments de la Míriam, a vegades una mica de micro per la veu, a vegades fa falta perquè els instruments se't mengen, i jo canto greu, i quan cantes greu no pots... I fon. Ja, no sóc un baríton ni un baix de lírica, llavors no projecto molt la veu, però com a molt una mica de micro per la veu. I és una qüestió ja de comoditat, eh? O sigui, no és una qüestió de que tingui cap problema amb els samples ni res, sinó que em fa molta mandra. Molta mandra. I no sé per què. O sigui, no és una elecció artística ni estètica, ni no és una cosa pensada. És mandra absoluta. Em fa molta mandra. I quan dones cops de volant, perquè, per exemple, a l'últim disc que has tret, el de Totes les flors, allà hi ha, per exemple, hi ha una rumba, no? La de Amb la polla i l'ou, que és la que està dedicada a la Ruscalleda, diguéssim, i també hi ha un blues, que és el que fas amb el Quico Pi de la Serra, i penso, aquí també vas a pèl, i vas amb... o aquí sí que necessites una mica més de cables. No, amb la rumba i el blues no, anàvem a pèl. A pèl totalment. A l'últim, al Sota el Pau Ferro, sí que vam fer servir programacions, però no. M'hauria de plantejar, no sé, però és que cada cop que m'ho plantejo fa molta mandra. I penso que tot passa, però les coses que sonen soles... funcionen, no? No ho sé, és el que... sí. Bueno, han funcionat molts segles, no? És que no, tampoc us ho puc defensar, perquè no... I enregistres amb analògic, quan fas els discos? No, això no. Un dia haurem de dedicar tot un programa a parlar de la mandra com a energia creadora, realment. Sí, perquè realment hi ha moltes coses que creuríem que, no, que només es creen quan tens ganes de fer-les i de vegades per mandra de no fer alguna cosa. M'has recordat que jo crec que l'avorriment és un... és una eina... Pot ser un motor, també. És un motor creatiu molt important. Sí, no? És que parlàveu, no?, de la no sé quin programa sentia... El de responsabilitat efectiva no era, no, segurament. No, devia ser el del final de l'última temporada. El de saber-hi prou. Sí. Ah, sí. Sí. I per què ho he dit, això? Per l'avorriment? Ah, per sí, perquè diu que no està de moda això de... Bueno, o sigui, clar, que està de moda estar estressat i tenir ansietat, sí. I tal... I estar tranquil i avorrit i tenir mandra i aquestes coses no... No, doncs jo estic molt estressat. Tinc molta ansietat. I m'esforço molt a intentar buscar l'avorriment per tots els mitjans. Clar. I això que generes una imatge d'home tranquil, eh? Sí, això la gent... És perquè parles a poc a poc.
No, perquè sóc molt contingut. Pot ser, també. És la contenció solsonina. T'anava a dir, no tornarem a parlar de religió avui. Són 500 anys de bisbat. Un pes esclafant. Tot i que tenim uns bisbes prou divertits. El bisbe de Solsona també podríem dedicar-li un programa. Un programa sencer, per favor. Jo tinc una persona que podem convidar per parlar del bisbe de Solsona. Jo crec que el mateix bisbe de Solsona et vindria aquí i et faria una festa. Fem-ho possible. Bueno, ja en parlarem. Ara passarem a la secció de la Filomena. Ramena, Filomena. Ramena, Ramena. Quina il·lusió tornar a ficar... Sí, la cançó. Sí. És que feia moltíssim que no, que com que fèiem programes soles, bueno, no havíem fet Filomena. La Filomena és una amiga nostra, imaginària del programa, que sempre remena temes. Llavors, avui ens ha donat un tema per tu, que com que estàs aquí, volíem parlar de música-poemes, ¿vale? Que és una cosa que s'ha fet sempre i que tu també has fet. I concretament, tu has acabat musicant moltíssim a un poeta concret que és Verdaguer. Llavors hem dit, dediquem-li una seccioneta al programa a Verdaguer, que de fet vaig estar fent recerca i vaig veure que és un dels poetes més musicats de tots els temps i que han obert com una web on recopilen totes les músiques que s'han fet a partir de les seves cançons. Llavors volia començar la secció preguntant-te per què creus que és? Creus que és per atzar o creus que hi ha un motiu, que és el dels poetes més musicats de tot el temps? És que és molt bo. Verdaguer és molt bo i té molta obra. I com dic sempre, bueno, tots els creadors fan molta palla perquè sortir d'entrant alguna cosa bonica s'ha de fer i desfer. S'ha de deixar obrir l'aixeta, sí, no? I s'ha de treure la censura pròpia també, s'ha de deixar fer porqueria, perquè si talles el canal, la cosa no raja, i si la cosa no raja no acabarà sortint aquella perleta, que de tant en tant dius, oh! Després, i jo crec que en el paller de Verdaguer, si t'hi asseus, no et punxaràs més el cul. Perquè hi ha... O sigui... És que un dia el Miquel d'Escot em va dir que Verdaguer té molta palla. Home, Miquel, sí, clar. Vull dir, tothom té molta palla, però és que precisament Verdaguer és dels que té més agulles per metro quadrat de palla. I a més de molts gèneres diferents. El que passa és que Verdaguer l'ha maltractat el temps i la història. Per què? És una de les coses que et volia preguntar, que se li ha fet com mala propaganda, no? Home, és que va sortir els vellets de 500. això jo encara m'hi he vist. Tot i que ja no n'hi havia. Quan jo era petit no n'hi havia, però n'havia vist algun. I clar, això fa impressió, eh? Vull dir, clar, es va convertir com un símbol franquista d'una Catalunya domesticada i de dretes i bueno, aquesta cosa... nacional catòlica era una manera de regionalitzar la cosa catalana i es va fer servir la seva figura i, bueno, i a més que a la seva època doncs, la gent se l'ha de contextualitzar i a més que era una cosa que molesta molt confondre la persona amb l'obra. O sigui, a mi el que m'interessa és l'obra. Una persona, m'interessen els meus amics, m'interessen les persones que jo m'estimo, però un artista no m'interessa com a persona. És igual, sí. Bueno, no, m'és igual, que no cal que sigui un criminal, però vull dir que no... Sí, a ell, de fet, no... Això, ho dius pel tema dels exorcismes, per exemple, no? Que després, doncs, va agafar... Això ho trobo divertit. Això t'agrada, sí. Sí, és que jo, a mi m'agradaria fer una mica d'introducció. Si vosaltres penseu, és que les persones que us estan escoltant ara mateix, si posem-nos en la situació, us escolta algú que no té ni idea de Verdaguer. O sigui, per què el destacaries? Verdaguer? Hòstia. Allò, Verdaguer per damis. Mm. O digues... Ja, no ho sé, però és el gran poeta romàntic. És el Lord Byron, és Baudelaire, és Rimbaud, però amb sotana, i català i de dretes. Clar, és una combinació curiosa. I tu com? Com vull dir, però és un artista, un creador colossal. Com has arribat a musicar-lo tant i a conèixer-lo tant? Doncs per obligació. No, conec tant, per això. Bueno, entenc que si has fet... Si és un dels poetes que més has musicat, llavors jo ja he assumit que més o menys, doncs... És que és música sol, perquè és música. Però a l'hora de triar... Perquè són com dos llenguatges, no? El llenguatge escrit i el musical, els acords, les sonoritats, les melodies... Com tradueixes de la paraula escrita a una cosa... Verdaguer és molt fàcil perquè fa música, ja. Realment, eh? El Llach deia que musicar un poema era interpretar la música que ja el poeta havia deixat d'alguna manera, i de fet la llengua té una música, i és que Verdaguer és molt musical, realment. La mètrica, i
quan la llegeixes ja... Bueno, els poemes de les cançons telúriques jo crec que van sortir, els vaig musicar la primera lectura. Mm-hmm. Vaig llegir el llibre i de tot el llibre sencer, sis, d'entre tots els poemes, sis van sortir pràcticament a la primera lectura. Almenys l'esquelet, la idea que després es va treballar, no. Vull dir que no era difícil. Però tu, per exemple, no has mantingut, o sigui, no has sigut 100% fidel amb la lletra, no? O sigui, sí que et permets fer alguns canvis. Pots parlar una mica d'això? Perquè jo soc catòlic. Bueno, soc de cultura catòlica per educació, per impregnació, uh-huh. i mariano, però cristiano. I aleshores tinc un problema amb Jesús. És una figura que m'incomoda. I aleshores, doncs, quan musicava Verdaguer, doncs mira, Déu, des d'una perspectiva més panteïsta, doncs Déu em va, i la Mare de Déu també, però aquell senyor no hi he acabat mai d'entendre. És un senyor, trobo que és una història... És molt fort que tants segles hagi marcat la història durant tants anys i hagi marcat tant com som la història d'un senyor que no acabo d'entendre. I creus que has aconseguit mantenir l'espiritualitat tot i haver decidit que no parlaries de Déu, o sigui, que ho rascaries una mica? Jo crec que sí, perquè lo important jo crec que no... traient-hi això, no, jo crec que es manté. Dels poemes que has musicat de Verdaguer, sobretot són del cel, que és un Verdaguer que tots els poemes van una mica d'ell ja assumint que es morirà, tot i que en realitat quan va escriure això era molt jove, però es va morir jove, o sigui que ell ja ho sabia, que es moriria. Per què t'interessa aquest Verdaguer concret? Suposo que tu també, doncs, de tot el que ell ha escrit, has escollit el Verdaguer que tu et senties més identificat amb ell. Això va ser un encàrrec de l'Underrock pel Verdaguer Pop, que era un espectacle que giràvem per Catalunya. Érem la Carrau, el Titot, jo i Pastora, la Dolo i el Caim i el Poet Riba, que van fer, que no sé si s'ha editat mai, però les cançons de Verdaguer que van fer per aquest espectacle Pastora eren boníssimes. Bueno, jo les tinc perquè a l'època, doncs, com que ens trobàvem i tal, però no, sé que no s'ha editat mai. I ho buscarem. És molt interessant. I quan et van fer aquest encàrrec, llavors tu què vas pensar? Sí, clar, doncs jo pensava, aquest senyor... Perquè jo, a part del virula... Sí, tenia molts prejudicis i no... Bueno, veia aquest Verdaguer que... La visió de Verdaguer que hem heretat els de la meva generació, que era una cosa com... Va de retro, no? I el Quim Vilarnau, que treballava a l'Underrock, doncs... I coneixia que a mi m'agradava en Rambó, Baudelaire, i bueno, els simbolistes francesos i aquesta cosa així... Aquesta... cosa... Aquesta tensió. Aquesta mística simbòlica i tal, tal. I em va dir, agafa aquest llibre, l'últim, i em vaig trobar, bueno, vaig començar ja... És que hi ha el primer poema preludi que es converteix en una vella i va papallonejant per l'hora del paradís, com la Divina Comèdia de Dante, és una cosa ja tan bonica. I hi ha una sensualitat tremenda, o sigui, s'està morint i ens està plantejant el paradís dels cristians d'una manera que... amb una sensualitat molt estranya. És... I una pregunta, Roger, quan tu musiques un poema, sents un pes de la responsabilitat molt més gran que quan has de posar música a una lletra que has escrit tu? Doncs jo crec que sóc molt irresponsable perquè és absolutament al revés. Sí, i ara m'has fet pensar que sí, que no ho dec ser gaire. No, preguntava perquè jo pensava, clar, quan tu escrius la lletra, tot el que vols dir, tant a nivell musical, sonor, com a nivell textual, diguéssim, depèn de tu i surt de tu. I en canvi, agafar un poema... és algo que ha pensat alguna altra persona. I és molt més fàcil. És més fàcil. Però sí, perquè a mi em fa molta vergonya. O sigui, jo pujo en un escenari, de tenir aquest punt exhibicionista, perquè si no ho faria, però em fa vergonya i ho passo malament. I intento, quan tinc alguna cosa important a dir, important vull dir una cosa que toqui l'os una mica, intento fer equilibris perquè sembli una altra cosa. Encara que sigui pitjor... Però que, saps? Perquè si la gent pensa una cosa dolenta de tu, però tu saps que no és veritat, m'és igual que la pensin. No, és una mica manipulador. Sí, no, com... Sí, m'estima és que pensin alguna cosa pitjor, però que jo sàpigui que és mentida, que no pas que pensin alguna cosa que no és tan pitjor, però que jo sàpigui que és veritat. O sigui, és una mica la cosa aquesta d'exposar-se un pèl massa, sí. No? I però irònicament, no? Com el que fem. Exacte. De dir, sí, sí, m'agrada aquesta pel·li, però irònicament, perquè ningú em jutgi de si m'agrada o no. És ser introvertit. O sigui... Bueno, però és un introvertit molt estrany, pujar en un escenari... Sí, però és que jo crec que hi ha moltes maneres de ser introvertit. Crec que hi ha introvertits que no diries mai que ho són, saps? O sigui, realment ho penso, que hi ha persones que no són conscients de l'esforç que fan quan fan alguna cosa. Suposo que quan alguna cosa és veritat, de veritat...
et passa per sobre de la vergonya. Hi ha, bueno, a l'exposició hi ha una vulnerabilitat que no hi és si és mentida. I t'és molt més fàcil lidiar amb males opinions o amb males cares o amb retrets quan a tu no t'estan tocant cap llaga més, no? Ni... Sí. És curiós perquè és bastant absurd, eh? Però... Jo ara tinc la necessitat imperiosa que facis un test de personalitat, si és l'altre poder passar. Sí, el de 16 personalities. Sí, és un test que hem fet totes. Perquè jo crec que és INTJ com a mínim. Com a mínim. Si tu creus que és arquitecte com tu. Sí, bastant similar. No, és que jo estic entenent el que estàs dient i sé que és horrible, perquè jo sé el que estàs dient i és fatal, perquè jo faig un podcast i alhora soc molt introvertida i la gent molts cops no ho detecta perquè surto parlant públic, perquè jo sé el patiment i llavors necessito que facis aquest test i em diguis sí. Jo crec que IN ho serà. Bueno, ja te'l passarem i ja tu ens dius. La I és d'introvertit, pot ser O I o E. I d'introvertit, E d'extrovertit. Bueno, hi ha quatre sigles, cada sigla té dues opcions, no? I llavors a partir d'aquí doncs, surten 16 personalitats diferents. Un cop el van fer totes, realment és un test que val molt la pena que la gent faci perquè funciona. Vull dir, és larguíssim. Té raó, i la Clàudia bàsicament t'acaba de col·locar el seu equip. No et conec tant, segur que totalment no, però amb... Bueno, el d'introvertit, vull dir que sí, jo crec que... T'he sentit identificada. És un patiment, bàsicament. Passem a la següent secció. Vale, perfecte. Ara passem a les decisions de merda, que també... O sigui, ja no hi ha molt recordo. Fa molt que no ho fem. L'últim cop que no les hem fet. Som-hi, eh? Som-hi. Decisions de merda. Model cotxe amb maletes que cauen pel camí. Val. Ara que parlaves de la vergonya, bueno, jo em situo, val? Jo vaig estudiar música. I a més, o sigui, ara potser no em considero músic, però sí que em considero una persona vergonyosa. Llavors, aquí anem unint punts. I jo vaig tenir èpoques de molt pànic escènic, que és com una vergonya, però terrible, que et paralitza i que et bloqueja i que no et permet ni fer el teatre que has de fer una mica, encara que siguis tímid. I me'n recordo que una de les coses que em va dir un professor meu va ser que si no tens aquesta posició d'exhibir-te, el que pots fer és imaginar la teva música o el que sigui que vols ensenyar com un regal que hi fas al públic. Però, en canvi, també he sentit com molts altres artistes que plantegen l'art o la música com una cosa que fan per ells, com de cara amb ells mateix, per estar millor amb ells mateixos. Tu planteges, quan escrius música, de cara en fora o per tu? Au. Bueno. Has tingut mai pànic escènic? Per fer la primera pregunta. O no? Crec que no. No. O sigui, tu gaudeixes del de l'escenari? Quan et toca pujar a l'escenari... Bueno, és l'única cosa bona de la meva vida. I sents... Home, això... S'ha dit molt ràpid. Amb alguns esmins. Però sento jo que a vegades quan estàs del de l'escenari... No m'ha fallat mai, això. El públic desapareix? O realment t'alimentes de l'energia del públic? Totalment. Sí. Saps que això no ets l'únic músic que ho diu? Això que l'escenari no falla mai a la vida? Que de totes les coses de la vida d'un artista que puja dalt dels escenaris, puja dalt d'un escenari és l'única cosa que li és fidel en aquest sentit. Sempre hi ha algun dia que... Bueno, clar, un mal concert segur que l'has tingut, no? Bueno, però que no es compleixen les expectatives, però... Però... Ah, la gent és molt bona, bona gent. El públic? El públic, sí. I és molt... Hi ha vegades que et fa vergonya de lo bé que... de lo amable que és el públic. Bueno, però, senyal, però és un diàleg, això. Senyal que els estàs donant alguna cosa, també. Vull dir que el públic tampoc no és acrític. No, vull dir que un manté l'exigència. Encara que el públic sigui... sembli. O es pugui mostrar o no pugui mostrar l'exigència d'una manera clara, perquè una cosa és mostrar la prova, però després no tornes a venir i ja està. Vull dir, que tu pots ser molt amable el dia del concert, però si no t'ha agradat no tornes a venir. Yeah. I això ho sabem molt bé els que estem a l'escenari. I en aquest país, a Catalunya, s'ha llegit molt bé això.
perquè hi ha altres llocs on el públic és... si vas al País Valencià, per exemple, el públic és bastant més clar. Ah, sí? És més fàcil saber si és agradat o no. A Catalunya has de llegir entre línies perquè som molt educats. Què vols dir? Pues jo tinc la sensació, bueno, a mi m'ha passat algun cop que estic en un concert o així, passo vergonya perquè crec que la gent no està aplaudint prou. Penso que sé que la gent, home, que aquesta persona està fent això, i llavors jo estic allà, i potser no m'agrada tant, saps? Però, no sé, pensava que teníem aquesta fama de saquets, no sé. És que som... o sigui, això no contradiu el que dic. Ah, vale. És compatible. Sí, és compatible. O sigui, el públic català es mou dins d'uns límits i llavors és menys expressiu per més i menys expressiu per menys. I llavors és tot una mica més... O sigui, quan t'aplaudeixen molt, penses si estan sent condescendents amb tu. Sí, realment. Com tu. Clar, és el que jo dic, que jo a vegades miro què fan els altres i en funció d'això compenso, perquè quan, penso... Quan vaig mirar l'àudio del concert del Grec que d'enguany, vaig pensar que el públic és molt amable. Roger, jo hi era, tu, Paula, també. Sí. Jo, o sigui, ens vas fer patir fort, en aquest concert. Sí, va ser un drama. No, el patiment real. El temps han registrat, això sortirà... Això surt, tu m'ho matarà TV3 per Nadal. Suposo. Però en disc, vull dir... En disc, de cap manera. No vols? No. Allò, jo tenia la sensació que era com un part, però en realitat no era un part, perquè tu estaves celebrant molts anys, hauria de ser, saps, més... Allà vas patir? Molt, no vaig disfrutar gens. Això sap greu. Però va ser molt emocionant. Sí. I va ser molt bonic. Vaig fer una cosa que era massa difícil per mi. I llavors va ploure, va passar mil coses, sí. Hi havia molta energia i va ser realment bonic i emocionant, però encara estic de mal rotllo. Però què és el que era difícil? És que érem 70 persones darrere l'escenari. És que tu pots portar convidats, però canviar de banda cada dues cançons, això té unes complicacions que no vaig calcular jo bé. I va sortir bastant bé. Sí. Va sortir bastant bé, però quan jo faig un espectacle i porto un concert... És que jo sóc una mica tiquismiquis, jo necessito sentir-me segur. I quan cada gira que faig, cada espectacle que fem, amb cada disc, jo tinc les coses apamades, i aleshores hi ha la part d'improvisació, hi ha la part de màgia, la part de cosa que només passa en aquell concert i no tornarà a passar. Però hi ha el gruix jo sé sempre on sóc. Mm. I aquell dia era, l'esforç era molt superior al... O sigui que no, a mi no em compensa. Ja, tenies la en festa aquell concert, no em va compensar, la sensació era gens. Que tot funcionava, que hi havia molta emoció, a més la gent es va quedar, va ploure molt aquell dia, estàvem tots moltíssim. Allà aguantant i, sí. I tot va anar molt bé i el concert va ser molt xulo i llavors tu paties, o sigui, com jo és que et mirava i pensava és que està patint realment, o sigui, és el seu concert d'aniversari de no sé quan, no? Que tot i així la música, o sigui, que va ser guai el concert i que la música tot... Jo crec que va ser un concert preciós. Per la gent que hi era, en el moment, sí. És una cosa que si estàs allà i vius el moment i les capelines i la pluja i ara sí i ara no, i veus la gent i les vibracions es transmeten. Si tu estaves allà, estés més bé o estés més malament, doncs és emocionant. Però gravar en un disc... i treure l'àudio d'allò sense participar de l'emoció aquesta del... Ara vale, sí. Això és diferent. Sí. Això. Però bueno, no sé si són manies meves. Tu ets supersticiós. És que has dit coses de l'energia. Sí, i he pensat, com quin nivell de... De superstició tinc. Sí. Doncs ara m'has fet pensar molt, Abans... Perquè no havia pensat jo això. Bueno, ja ens pots enviar les respostes si vols. Que també ha dit que... Sí, perquè que jo m'analitzo molt, però això, aquesta variable no l'havia estudiat encara. Però no fas coses de... Tu sempre molt... els mateixos mitjons, no. Bueno, porto les prenyes sempre, sempre. Sí. Aquell dia anaves amb bambes. Sí, perquè va ploure. Sí, que celebro els 25 anys i no em puc posar les prenyes. Que clar, comencem malament. Anava a preguntar... Bueno, sí, ja tens? Sí. Que mentre preparàvem el programa, un tema que va sortir va ser que, amb això que hem parlat abans, del que si folclore, que si no folclore, el tema de les etiquetes i els gèneres de música. Perquè es comentava en un esmorzar nostre que aquesta música, en realitat, per molta gent que l'escolta, es considera fins i tot underground
o una mica així alternativa i en un mateix sac amb coses que sonen una mica diferents. Tu és algú que n'ets conscient? Saps? Sí, com una cosa que, sí, que pot estar com basada, no? en uns sons o en unes referències, en una tradició molt forta, molt antiga, en comptes de semblar folklore, que és el que dèiem a l'inici, acaba sent com indie, no? Clar, és que fins a quin punt el públic que rep una música acaba penjant-li una etiqueta al marge del que vulgui l'artista? No és difícil de respondre això. Ui, avui no en dono ni una. Quin desastre. No, per... Bueno, potser són, potser som nosaltres que no, et considerem no. Alternatius. No, no sé. Però o sigui, jo crec que senzillament tens temps per respondre. Vull dir que no ha de respondre ràpid. És que crec que el que faig és un entremig de moltes coses. I soc moltes tauletes i... I una cosa que tinc molt clara, i per això m'agrada el definir-me com a cantautor i dir que faig cançó d'autor, tot i que a vegades pues, això pugui grinyolar en algunes coses que faig o que he fet, és perquè cada cosa que faig intento que tingui aquesta cosa molt personal, no seguir una línia clara. Quan un està en un grup musical, per exemple, en un grup musical hi ha més d'una sensibilitat. Hi ha un grup de persones que s'han de posar d'acord i s'han d'acotar uns límits més clars perquè hem de saber on ens movem, perquè no es pot anar a bandassos com vaig jo. Jo puc anar a bandassos perquè sóc jo sol. I els artistes que a mi m'agraden, doncs, Pau Riba, Sisa, Fabrizio D'André, són artistes que a cada disco han fotut uns bandassos. Pau Riba, per exemple, ha fet... sempre és la mateixa, l'esperit del Pau Ribas tots el tenim clar, però si et mires la seva discografia i la seva estètica artística al llarg dels anys, ja els bandassos són molt grans. I a mi m'agrada aquesta gent perquè a mi el que em crida més l'atenció de poder fer aquesta feina és poder fer això, poder explorar, tot i que també reconec que amb l'edat cada cop és més difícil. O sigui, cada cop vaig més a prop. Cada cop me'n vaig menys lluny, però... Aquesta cançó que sona de fons m'encanta. Plus Ultra. És que és molt... Això és panteisme. M'encanta. Hi ha aquests versos de... Això, com es diu, demà, que l'univers és infinit i que allà on tu veus el desert, eixams de mons formiguegen, és que això és per favor. Però això és Verdaguer. Això és Verdaguer. Això és Verdaguer, també. Allà on tu veus el desert, deixams de molts formiguers, que això... A cada militant de Vox, això li haurien de tatuar no sé el que es vegi cada dia abans de sortir... És que, Verdaguer, jo crec que si hagués nascut ara seria vegà. Ho vaig pensar mentre estava fent aquesta secció, de veritat. Perquè vaig pensar, és que li agrada molt la natura. Vull dir, clarament estaria molt preocupat pel canvi climàtic, però en aquell moment, doncs... Bueno, però... Vull dir, era sacerdot, feia el que podia. Però la natura és molt salvatge. Podria ser caçador, també. No, ara no està de moda, clar. O sigui, cada època... Ara, si estàs interessat per la natura... Jo és que tinc molta simpatia. Ah, sí? Bueno, és que jo de l'entradeta he tret el tema de la matança del porc. Clar. No. També la volia dir, perquè l'he eliminat. Em traumatitzaran. A mi em traumatitzareu amb això, que jo ploro. Tu ets vegana? No sóc vegana. Però sí, crec que si fos més fàcil per mi, segurament ho seria. I sí que crec que com que ara... O sigui, el canvi climàtic és tant una realitat i tothom està tan preocupat per la natura que tenim una altra manera realment de veure els animals i que tenim una manera de veure'ls com que s'assemblen a nosaltres. I això jo ho vaig veure quan estava preparant la secció de Verdaguer. Vaig pensar, el tio... o sigui, per molt que creia en Déu, segurament precisament perquè creia en Déu es posava a la mateixa... alçada que els altres animals, no es creia superior. Un cuc era un home, deia. Aquesta és més exagerada, aquesta. Clar, és que hi havia... Jo, de Verdaguer dramàtic, sabia aquest, el Verdaguer de les flors del Calvari, aquest torturat, aquest tan exagerat, i el cel em va sorprendre molt, perquè hi havia aquesta mística trista d'aquesta cosa, d'aquesta persona que enfronta la mort i tal, però clar, amb aquesta esperança... és que el trobo molt bonic, el llibre aquest. Escolteu, hem d'acabar el programa. Jo diria, recomanem a tothom que llegeixi Verdaguer. Ja està, com ulls nous. Bueno, però depèn de qui... És que hi ha molts Verdaguers. Que trobi el seu Verdaguer. Que trobi el seu Verdaguer. Perquè hi ha Verdaguers que
que tots tenim dificultats. És que jo crec que el primer que poden fer és escoltar Roger Mas versionant Verdaguer, i si els agrada alguna de les cançons, alguna de les lletres, que busquen. Estirar el fil. Home, no? Plus Ultra crec que és un poema de Verdaguer que crec que és difícil que no t'agradi. És un poema molt senzill, però és realment... Podem acabar tornant a posar Plus Ultra, sisplau, i el fem sonar i així acabem el programa. Sí? Moltes gràcies per haver vingut, Roger. No som més que una llanterna de la porta del jardí que creies tu la frontera. És sols lo començament, lo que prenies per terme. L'univers és infinit, per tot acabe on comença. I ençà i enllà, amunt i avall, la immensitat és oberta. I allà on tu veus lo desert... Gent de merda. Aquestes que sonen són la Rombo. Nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Opèlia Carbonell i la Clàudia Rius. I som gent de merda gràcies a l'inestimable ajuda del David, de l'Andrei, de l'Ignat, del Nacho, del Rob, que fan que tot soni i es vegi bé, la Caral Guinart, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Caravent, la veu més sexy a Catalunya i amic del nostre convidat d'avui. La setmana que ve més. Adéu, noies. Adéu. Adéu-siau. Adéu.